Avui es tractaven dos temes, tres temes, però dos molt destacables. Un és el de retribucions, aquesta incertesa a la que ens trobem aquest any 2014, tal com va quedar redactat en els pressupostos de la Generalitat, una incertesa absoluta, un autèntic cambalatge, una manera de fer dependre les retribucions dels treballadors públics catalans d'un impost, quan existeix un capítol 1, que per alguna cosa és el capítol primer d'un pressupost, on van les retribucions dels seus treballadors. Hem demanat informació de com va l'evolució d'aquest condicionament, de l'impost de dipòsits bancaris. Està aprovat? Tindrem algun ingrés? Quan? Quina quantitat? Preguntes que ens fan els treballadors a diari. Estem a meitat d'any i el govern encara es mostra incapaç per dir-nos ni la previsió de recaptació ni tan sols si aquest impost el podrà executar. Ens estem trobant en una situació que, de fet, aquest govern ens està transferint econòmicament en els treballadors catalans al govern central i, per altra, ens està suprimint laboralment a Catalunya. Aquest és el model de l'obra de govern de l'administració de la Generalitat de Catalunya en aquest moment. La síntesi d'aquests últims tres anys podria ser perfectament resumida amb aquestes dues expressions. Avui no s'ha avançat en el sentit de que no ens han donat ni una sola dada més i estem a meitat d'any. En aquest moment seguim sent la comunitat autònoma més castigada de tot l'Estat i l'administració més castigada dins de Catalunya, i no es preveu que els treballadors recuperin les seves nòmines. I estem a finals de mes de maig. El tercer punt era pla d'ocupació, era en relació al manteniment de llocs de treball a l'administració pública catalana. El pla d'ocupació va acabar el 31 de març passat i les úniques conseqüències del pla d'ocupació han estat dues: la pèrdua de 10 llocs de treball cada dia de l'administració de la Generalitat durant dos anys, estem parlant pràcticament de 6.000 llocs de treball menys, i la mesura inicial de retallada a 7.000 treballadors interins d'un 15%. D'això en diuen pla d'ocupació. Quina poca vergonya dir-li d'això pla d'ocupació. La UGT ha proposat un pla de defensa, hem d'afegir de defensa, perquè si no pot passar l'altre, de l'ocupació pública a Catalunya. Perquè nosaltres volem pertànyer a pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Volem treballar pel nostre país. Volem cobrar el que treballem i volem mantenir llocs de treball que s'han perdut com a cap altra administració pública a Catalunya. Estem davant d'una forma de violència. Cremar contenidors és violència, però no pagar els treballadors també és violència.